Conjunt de cares, pensant en Lucian Freud. Un tren al vespre esdevé un museu dels horrors del cansament. Aquestes cares devastades, cosides de cicatrius intestines, d'on venen? Cap a quina casa se'n van, tan desfetes i inertes? Hi ha dies que ens desfiguren sense remei. Com remuntarem l'ànim? Com podrem llavors aferrar-nos a les paraules o al que sigui, per tornar a ser algú que pensa i sent? Hi ha dies que la vida ens cobreix amb un fosc mantell de derrota i ens n'anem a dormir, convertits en una ombra de carn.